Era la plata de este Menorca ha entrat en la tercera setmana d'entrenaments de la pretemporada. L'equip es desplaça demà a Terres Basques per jugar-hi dos partits, contra el Juaristi i diumenge davant el Zornoza, de la mateixa categoria. Oriol Pagès no disposarà d'Okeke i Covington, pendents que els tramitin el passaport i el permís de feina per entrar al país. Andreu Matalí reforçarà l'equip davant d'aquestes baixes. Sigui com sigui, el tècnic català valora en positiu la feina acumulada durant aquestes primeres sessions. Les circumstàncies nostres són aquestes. Això ens ha permès, a vegades, no poder treballar el 5 contra 5, però sí poder construir més des del detall i més des del pas ferm. Quan arribin aquests dos jugadors, que evidentment no estan aquí per tràmits burocràtics, no perquè ells no vulguin ser aquí, doncs els integrarem i serem encara més forts i millors, però tot el que tinguem ja fet, benvingut serà.